Vale. Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe. Mina ari ɗo hande larde woni oɗo biyeteɗo pera. Waɗa on explica que importance atene oɗo masi. Ko adde ha o ɓurori tracteur ji ɓuri moƴƴude tracteur ji. Vamos pera, explícanos. En català, Sí, com vulguis, va. És la fanga, la doble mànec, i ens serveix per treballar en profunditat la terra, però sense voltejar-la. El que fa el tractor és llaurar tota la terra, desestructurar, o sigui, trencar tota l'estructura que hi ha i tota la vida, que nosaltres, al fer-ho d'aquesta manera, manualment, doncs permetem que no s'alteri el que és la capa del sòl, que tot segueixi allà on ha d'estar amb tota la vida que hi ha i que tot això faci la feina i puguem conservar-la. Però aconseguim com descompactar-ho, airejar-ho perquè les arrels puguin accedir en profunditat a tot el sòl i això treballar amb bancals permanents que no trepitgem mai i tenim sempre els passadissos per on trepitgem. D'aquesta manera el bancal cada vegada està més suelto i la terra és més adequada perquè tot hi pugui créixer amb abundància. Molt bé. Sí. Molt bé. Donc nani bandiraɓe, voilà, jàppode